más fácil obrir la gana, tan per menjar com estimar, no s'ha inventat millor tisana. Per fer-me un còctel ben fet, estirant dintre un pot un tros trinxat de gel i un cúmul de licors. Es tapa el pot després, s'agafen dues mans i arriba el dolç moment de començar el treball. Na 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 na, remena, remena nena, remena, remena nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena nena. Una noia llogat a casa ser marquès, que sap fer molts guisats, més no fa, sap fer còctels, però diu el veïnat i el glamo és complaent. I a la noia engrescat ensenya tot dient na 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 na, remena, remena nena, remena, remena nena. No reposis ni un moment, si remenes força estona, la barreja surt més bona i el client deixes content. Remena, remena.